Ensenya-li'm el Leo el que portes aquí a la cama. Ensenya-li'm el Leo. No m'ho esperava jo. Bueno, sí, però... I m'anaven dient que sí, que sí. Sí, que aniràs. I avui he arribat a mi i he anat aquí. I hem agafat la pilota i me l'ha passat. Ens l'estan passant. I després me l'ha donada. L'ha regalat.